Per superar aquesta nominació, fem la té de porcelain. Don't worry about a thing. O canteu aquesta i ens emocioneu, o tots... És una peça que la guardem per determinades ocasions. Que ja coneixem, que crec que li hem trobat els matisos i l'estimem molt, aquesta cançó. La té de porcelain és Orion en estat pur. Ningú faci trampa. Avui amb les noies hem vist l'ET de Porcelain, com la vam preparar pel càsting i que ens va permetre continuar endavant i estar en el punt on estem ara. Notem canvi, del grup, també. Hem guanyat molta expressivitat i hem guanyat molta més presència escènica i maduresa a l'hora de cantar-la. És que fins i tot físicament han notat com que es havien fet grans. És una altra cançó i està en un estat diferent. A mi m'agradaria que la gent que ens escolta tingués una sensació com d'impàs després d'haver escoltat-em decidir si aplaudeixen, si criden, si ploren,